Tots som mestres. Tots som personal de justícia. Tots som estudiants. Tots i totes som pensionistes. Tots som personal sanitari. Tots som artistes. Tots som afectats per la hipoteca. Tots som periodistes. Tots som treballadors autònoms. Tots som aturats. Tots són vulnerables. Totes i tots som treballadors. Tots som personal del transport. Tots som bombers. Tots junts som majoria. Tots junts som el 99%, contra la precarització de tots en benefici d'uns pocs. Tots junts som majoria.